Jo no vinc de Pego, no vinc de València, vinc del Cantó, i està clar que quan Miquel me va dir si venia a llegir, me vaig alegrar moltíssim, perquè a més de ser del mateix poble, dintre de res serem companys d'editorial, de col·lecció, perdó. Vaig a llegir 2 poemes de la primera part de Somnis i desitjos. El primer s'anomena Desig de benvolença. La nena que portes dins no li agrada aquell cel negre, per so tancar els ulls i pensa un desig de benvolença. I bufa tot de llavors que faran florir les roses, endur-se la maltempsada i amb ella totes les noces. Ha plogut molt. No sents, estimada, com ens crida la terra tova i humida? Arrapa-li a la vida, bons moments i algun somriure. És l'única cosa que es podem endur.